Jo haig de reconèixer que entre el Paco, el Lluís i alguna cosa del mar doncs ja han fet la meva xerrada, però no renunciaré a ella. I la qual cosa té un aspecte negatiu que per vosaltres doncs potser sentireu alguna cosa repetida. Té un aspecte positiu que, com que crec que en moltes coses estem d'acord, doncs ens diu que hi ha un cert consens en el món de l'acadèmia, almenys, o a l'hora de veure les coses. I de totes maneres jo intentaré tornar als incendis del 94 i parlar d'alguna cosa de la regeneració d'aquells boscos i d'algunes lliçons, però també d'incerteses associades. I intentaré fer aquest exercici d'honestedat que demanava el Marc i reconèixer doncs, les coses que no sabíem o que seguim sense saber. Bé, l'any 94 va començar d'una manera espectacular perquè l'1 de gener l'exèrcit zapatista d'alliberament nacional doncs es va alçar a la regió de Chiapas. L'any va continuar de manera interessant, el Barça guanya la Lliga, Stoikov és pilota d'or i és l'any aquell famós del penalti de Jukic en el València a Coruña i Sofia Loren rep l'os d'or del Festival de Berlín per tota la seva carrera, no? Hi ha dues altres circumstàncies que també són importants, si més no aquí a Catalunya, i és que és l'any que es crema el Teatre del Liceu i després serà l'any que hi haurà els aiguats aquests de la tardor del 94, que jo quan preparava aquesta xerrada pensava en lo molt que parlem dels incendis i lo poc que parlem de les conseqüències d'aquests aiguats, tot i que en termes d'obra pública segur que els costos van ser incommensurables, no? Però jo em centraré en aquests incendis del 94. Els incendis del 94 no sols van afectar Catalunya, amples zones del Llevant de la península Ibèrica, el País Valencià, Múrcia, Castella de Manxa, l'incendi de Yeste, de Calasparra, amb situacions diferents, amb problemàtiques diferents, amb potencials de regeneració diferents i amb altres grups que ho han treballat, com el grup del Ramon Vallejo, el País Valencià, del Jorge de las Heras, a Castella de Manxa, però jo em centraré, òbviament, amb els de Catalunya, i bastant específicament podent a l'incendi del Bages Berguedà, que de tots ells va ser el que més va sorprendre a tothom. I si abans feia aquell esment d'alguns fets remarcables del 94 o d'algunes efemèrides, no era per pur fetichisme, sinó perquè jo crec que és difícil explicar una mica el que va succeir en el cas dels estudis després d'aquests incendis del 94 sense tenir en compte també altres temes que hi ha doncs, a l'entorn d'aquest any 94. No? I molt concretament em refereixo doncs, que, per exemple, hi ha l'eclosió de tot el que són els sistemes d'informació geogràfica i, per exemple, el sistema d'informació geogràfica Miramont compleix enguany 20 anys. Tenim que en aquell moment s'estan acabant tant l'inventari forestal nacional com l'inventari ecològic forestal de Catalunya i després estem molt a punt del llançament del que serà el Windows 95, que doncs, dona una gran velocitat de processament de dades i a totes les aplicacions de 32 bits es poden treballar. És a dir, que estem davant d'una nova generació de noves bases de dades i també d'eines metodològiques que permeten fer doncs, una anàlisi de les conseqüències d'aquests incendis diferents als que havíem fet fins ara. No? I aleshores aquí ja comença la part una mica reiterativa, doncs es pot començar a fer cartografia temàtica a partir dels treballs del Ricardo Díaz Delgado, on a part de situar de manera molt precisa aquests incendis, doncs podem saber també aquells que han tingut lloc en zones que ja s'havien cremat habitualment. Podem creuar el que és el mapa de cobertes del sòl de Catalunya, que també s'havia realitzat durant aquells anys amb les dades d'aquests inventaris i saber de manera molt precisa, per exemple, que en l'incendi del Bages Berguedà del 94 aproximadament es van cremar uns 19 milions d'arbres, sabem perfectament a quines diferents espècies corresponien tot això, sabem també o tenim la possibilitat de fer estimes molt bones de quina és la regeneració que s'està produint en aquestes zones, si són rebrotadores i pi blanc, les zones que no hi ha regeneració. També podem incorporar, per exemple, doncs les zones on s'estan produint noves zones de pastura i nous conreus i, en definitiva, doncs, determinar amb molta precisió doncs, la superfície que s'ha cremat, la que s'està regenerant i la que hi ha canvis d'usos del sòl, que en el cas d'aquest incendi doncs, no va ser negligible. I m'aturo amb aquesta diapositiva i intento connectar amb algunes de les coses que deia el Marc, perquè jo recordo que l'any 94 se'ns parlava de, o es va fomentar bastant el que eren rompudes i canvis d'usos del sòl, doncs, una mica assenyalant-ho doncs, com un dels que podien ser els paradigmes per a l'extinció, per al control dels incendis. No? Volia portar unes diapositives perquè es veia si no s'havien produït aquests canvis d'usos del sòl, però al final no ho vaig fer. Però bueno, pràcticament aquestes zones apareixen al voltant de les zones on ja hi ha nous
camps de conreu, i un exercici que a mi m'encantaria fer algun dia, si trobo algú per enredar-lo i que ho vulgui fer, és veure amb aquest nou model de paisatge realment si hi hagués hagut alguna diferència o no, si se simula doncs, l'incendi aquest. No? Bé, jo crec que és el moment que tothom pren consciència d'aquesta problemàtica dels grans o grandíssims incendis que ja ha comentat el Paco abans. Això no és del 94, aquest és l'incendi del 98 a la Serra de Castelltallat, però d'aquest tipus de paisatges, i comença la primera lliçó, que també ja l'ha comentat una mica el Paco, de, a l'hora d'avaluar la regeneració d'aquestes zones, doncs tothom queda sobtat per aquest tipus d'imatges. Queden sobtats els tècnics de l'administració, queden sobtats els ecòlegs, i valgui dir que jo també m'atreviria a dir que queden sobtats els mateixos propietaris forestals, perquè també una cosa que no hem de negligir, i que jo que vaig treballar en aquesta zona doncs vaig poder copsar de primera mà, que la gent no havia viscut mai un incendi d'aquestes dimensions i d'aquestes característiques, i que per tant el coneixement que es tenia era molt poc. Jo me'n recordo que en aquells moments doncs, alguns propietaris absolutament consagrats dintre del món de la propietat forestal ens trucaven dient que havien trobat una plançoneda de pinassa i on anava allà a veure-ho i eren doncs, eufòrbios o alguna altra cosa. No? Vull dir que no teníem un gran coneixement i realment aquest tipus de paisatge, això és una fotografia presa, és també de l'incendi del Solsonès, no és del 94, però la situació és una mica similar, presa al cap de 4 anys i on no es veu en absolut cap signe de regeneració, i això ens qüestiona doncs què està passant. Val? Certament, com havia dit el Paco abans i he escollit pràcticament la mateixa diapositiva, doncs des dels anys 70 vivíem una mica refugiats en aquest paradigma de l'autosuccessió, d'aquesta ràpida recuperació de les comunitats mediterrànies després del foc, i aquesta era la situació més o menys que tots teníem entre mans, i aquests incendis doncs, realment ens interpel·len i ens diuen una mica què és el que està passant. A partir d'aquí hi haurà tota una sèrie de grans esforços d'entendre el que està passant, i en els treballs, per exemple, de l'Abdesamat Habru, que es dedica a mirar, doncs, per exemple, què és el que passa amb les llavors de la pinassa i d'altres pins com el pi blanc o el pi roig, si estan dintre de pinya o fora de pinya, i comprovem que realment les llavors de pinassa doncs, són molt poc o molt sensibles en aquest xoc tèrmic. També hi ha altres treballs, com per exemple els del José Luis Ordóñez, on es veu que, per exemple, a part d'això, doncs, el que s'està produint és que s'està produint una depredació brutal, aproximadament d'un 50% de les poques llavors que queden a la zona, per part de rosegadors o per part fins i tot de formigues, i aquesta, com si diguéssim, sensibilitat d'aquesta espècie de la pinassa en el foc no és estranya a altres espècies que podem discutir si són més o menys mediterrànies o submediterrànies, però que estan a casa nostra, Sensulato, i amb el treball doncs, de la Lídia Quevedo, aprofitant la comparació entre incendis i també algunes cremes controlades que va fer el Graf en el seu moment, doncs veiem que hi ha tota una sèrie d'espècies doncs, que responen realment, malament en aquest fenomen dels incendis. No? Tot això és el que portarà a establir els primers models de canvis en aquestes comunitats, en aquest treball pioner de l'Anselm Rodrigo i col·laboradors, i realment a poder una mica fer unes prediccions de com canviaran aquestes comunitats afectades per aquests incendis en funció de si es tracta d'espècies que tenen bona capacitat de germinació, per exemple, o de rebrotada, o no. Val a dir que això podríem refugiar-nos únicament, i em refereixo un altre cop en el cas de la pinassa, en què és un problema de la biologia pròpia de l'espècie, però també crec que no ho podem deslliurar de l'estructura que tenien aquests boscos. Val? Altres treballs que es van fer posteriorment, també en pinassa, amb altres boscos del sud de Catalunya, amb altres ports i altres mides i altres grandàries, doncs van poder establir que aquesta regeneració no funcionava tan malament, però nosaltres, doncs, les pinasses que teníem al centre de la Catalunya central, doncs, en aquests boscos de pinassa, amb aquestes densitats i aquesta estructura, i que en bona part, a part de tots els altres condicionants que ha comentat abans el mar, doncs, són responsables d'aquests incendis massius. Això torna a ser el 98, vist des del santuari del Miracle, i amb aquestes característiques, és a dir, que no únicament ho podem atribuir a una característica pròpia de l'espècie de poca capacitat, sinó que aquesta estructura del bosc doncs, probablement afavoreix que realment l'únic que quedin siguin aquestes illes d'arbres que segurament és que pràcticament no produïen ni pinyes. No? Aquesta és una mica la primera lliçó que connecta també amb la segona, a la que també s'hi han referit doncs, els ponents anteriors, tant el Paco
com el Lluís, i és el pes de la història, no? I la tossuderia de la història, i l'important que és la història per explicar algunes coses. I en aquest sentit, demano disculpes a aquells que ja les han vist 53 vegades, però tornaré a passar les mateixes fotografies de la Vall del Congost. Aquest és el final, perquè a més aquesta vegada sí que és el lloc per mostrar-les. Aquest és el final de l'incendi, més o menys, de Bigues i Riells, que també va ser un gran incendi del 94. No va entrar, es va aturar aquí, a la Vall del Congost, no va entrar al Montseny pràcticament de miracle, sí que va saltar per aquí, per el que són els ponts del Figaró, però amb un gran esforç de tots els mitjans d'extinció, doncs el van poder contenir. I aquesta, doncs, bueno, és la fotografia de l'any 94 després de cremar-se. Aquest és el paisatge que hi havia l'any 43. Veieu el castellet aquí baix, aquest neoclàssic tan bonic. I així eren els boscos al 93, i així són els boscos al 94 després de cremar-se, i així són els boscos, doncs, més o menys en l'actualitat. Jo crec que és un component que possiblement els ecòlegs hem negligit moltes vegades, que és aquest pes de aquesta història, d'aquests usos, d'aquesta estructura en el que després observem. I realment hi ha pocs treballs que ho hagin incorporat, que jo recordo, hi ha un treball molt, molt bonic, relativament recent, de la Carolina Puerta Piñero, que també va fer en col·laboració amb el Lluís Brotons, i on analitzava una mica el canvi d'usos del sol històric en la zona de l'incendi del Solsonès, les zones que havien passat de conreu a bosc a partir d'aquest abandonament de l'activitat agrícola als 70s més o menys, i com això en el fons condicionava la regeneració posterior, de manera que aquelles zones que es van abandonar, que feia més temps que havien estat abandonades, doncs hi havia una regeneració més ràpida i més vigorosa, també doncs hi havia una composició d'espècies diferents, etcètera, etcètera. Val? És a dir, segona lliçó, incorporar el pes de la història. Un altre tema que a partir de poder considerar aquesta cartografia, on veiem tota aquesta recurrència d'incendis en la mateixa zona i que el Paco ja ha abordat, és aquesta interacció o aquest efecte de la reiteració de la freqüència d'incendis sobre els nostres sistemes. No? Aquesta és aquella diapositiva clàssica que ell ja ha mostrat abans i amb la que no m'entretinc, d'aquesta recuperació més lenta, i això es va comprovar també experimentalment al comparar doncs, la recuperació de boscos cremats al 94, cremats al 98 i que s'havien cremat dues vegades, com realment aquesta reiteració de dos incendis comprometia el creixement de les espècies que hi havia, en aquest cas de l'alzina i el roure. Aquí està tret els efectes de la mida i altres efectes topogràfics, etc, etc. I un altre tema que també va formar part d'aquest aprenentatge és el tema de que, per exemple, en l'alzina, que és una espècie doncs, paradigmàtica del món mediterrani, que tothom considerem que és absolutament tolerant a tot tipus d'estrès i pertorbacions, doncs tenia una afectació molt gran per aquesta reiteració. Altres espècies que tan sospitoses de no ser espècies que reaccionen o que regeneren bé davant del foc, com és el cas del pi blanc, a partir també del treball de la Marcia Eugenio i d'altres col·laboracions, doncs veiem que efectivament en aquelles zones que s'havien cremat una vegada o que s'havien cremat dues vegades, doncs realment disminuïa la densitat, s'endarreria l'edat de la primera reproducció, es produïa menys llavor, etc, etc, etc. És a dir, que la recurrència d'incendis doncs, esdevenia un tema important que no dic jo que abans del 94 no estigués present a partir d'altres estudis de l'efecte de les pertorbacions repetides com els que van fer la Montse Vilà, el Miquel Riba o fins i tot el Joc Canadell, però que en aquest cas amb aquests incendis va quedar molt, molt palès. L'altre tema important és que hem pogut comprovar al llarg d'aquests anys és que aquesta regeneració doncs es veia compromesa també algunes vegades per la interacció amb altres pertorbacions. I si pensem, doncs, i això el Vicent ja ho ha parlat abastament, de que cada cop tenim més alteracions de tèrmiques i totes aquestes sequeres recurrents, com per exemple aquesta a la Serra de Bellmunt, doncs és aquest escenari el que se'ns planteja. Doncs aquí el que es va poder comprovar és que efectivament les zones aquestes que s'havien cremat i havien regenerat, doncs en alguns casos es veien compromeses no tant pel primer o per aquest incendi d'aquest any 94, sinó per aquesta sequera posterior. No? I aquest és un exemple que m'agrada bastant perquè és l'incendi de Gualba, que també és del 94, va arribar a afectar una petita part de Fageda, del Parc Natural del Montseny, allà al costat del Turó de Morou, i allà doncs, hi havia alzina i faig. L'alzina i el faig rebroten, fins i tot el faig, relativament bé
després d'aquest incendi el 94, però ve la sequera de l'any 98 i no afecta pràcticament a lo que és l'alzina i en canvi afecta moltíssim al faig. Val? Un altre exemple també amb una espècie que és d'aquestes, com ha dit el Vicent, que si no existís s'hauria d'inventar, bueno, això també ja ho deien els forestals, que és el pi blanc, on veiem que els episodis de sequera afecten a l'obertura del banc de llavors que està generant-se en aquests arbrissons, que s'estan recuperant, que estan creixent i que estan començant a acumular un banc de llavors en capçada, obrint una gran quantitat, un gran percentatge de pinyes, de manera que si hi hagués hagut un incendi posterior, el banc de llavors doncs, l'haguéssim trobat molt més reduït. I estic parlant d'espècies, en aquest cas, com és el pi blanc, que és una espècie doncs, que està fora de tot dubte que està relativament, entre cometes, aclimatada en aquests incendis forestals o que té un mecanisme de regeneració força efectiu. L'altra cosa que sorgeix a partir d'aquests incendis del 94 i que també es fa molt palès, això és una foto des de la carretera de Viver i Serrateix, això és la que aniria cap a Casserres, és com, i aquest crec que és un dels reptes, i ja vaig cap al final una mica de la meva exposició, com gestionar aquestes extensíssimes zones en regeneració postincendi. Nosaltres no venim del món de la motoserra, som ecòlegs, però a partir d'aquest moment, doncs, aquesta qüestió ens crida realment l'atenció i ens interessa i aleshores plantegem en aquell moment a l'administració d'intentar fer alguns experiments per veure com estan funcionant aquestes zones i si es fem aclarides i fins i tot combinant-les amb algun tractament una mica barroer de sequera per veure com reaccionen. No? També intentant ser honest, una de les coses més simpàtiques que va tenir el muntatge d'aquest experiment va ser veure com el tècnic de la comarca, el propietari forestal, els guardes que passaven a veure'l, tenien una opinió totalment diferent de la quantitat de rebrots que s'havien de deixar o de com una mica com havia de ser l'estructura. No? Insisteixo que la gent, òbviament, doncs, coneix el seu terreny i sap molt bé el que s'ha de fer, però en aquestes zones així que... aquí era una zona de bosc de pinassa on bueno, el tema aquest de les carcines potser no s'havia treballat molt bé, doncs realment no hi havia tant coneixement. Bueno, es fan aquests tractaments d'aclarida, nosaltres ens dediquem a mirar tots els paràmetres que normalment mirem, creixement, esforç reproductiu, etc. I aquí una mica la lliçó que prenem de tot això és que efectivament, si un fa una aclarida, doncs òbviament, i en aquest cas és simplement la producció de glans, doncs augmenta moltíssim, tant en la zona que no està patint sequera, òbviament, o que no li hem induït sequera, però també en la zona que estava amb una precipitació reduïda, però el més sorprenent del cas, o el que més ens crida l'atenció, o el que crec que és més rellevant, és que aplicant un tractament tradicional, el que faria el propietari d'acord amb les regulacions normals que hi ha a la zona, és que aquest efecte disminueix rapidíssimament al cap de molt pocs anys, no? Si mirem altres paràmetres, com és el creixement, doncs la situació és la mateixa i trobem que realment té un efecte molt, molt transitori. No? I aquí és quan ens crida bastant l'atenció, doncs, tots aquests tractaments que està començant en aquell moment a posar en pràctica la Diputació de Barcelona a partir d'aquestes associacions forestals i que són aquests tractaments, que, tal com ha explicat el Jordi abans, doncs el que es fa és una mica una integració de diferents tractaments que potser s'haurien de fer en un temps més diferit i d'una manera més intensa generant aquest tipus de paisatges. No? I bueno, nosaltres ens dediquem a valorar una mica doncs, quina és la reacció d'aquest tipus de clarides que es fan, en aquest cas en una plançonada de pi blanc, i efectivament, doncs, òbviament, no és cap secret per un gestor forestal, com que aquí la reducció de la densitat ha sigut molt més gran, doncs també l'estímul al creixement és molt més gran i des del 2003 doncs, bueno, portem que segueix augmentant aquest creixement d'aquests arbrissons reservats, també el que és la seva producció de pinyes, etc. És a dir, que aquests efectes, òbviament, perduren més en el temps, no? La qüestió amb la que em volia entretenir poder una mica més, aprofitant doncs, que potser encara em queden un parell de minuts i que altres temes els he saltat abans, és que jo crec, o un dels temes que a mi m'agradaria que en el futur es treballés més, és que jo penso que en tots
anàlisis que es fan i en els models que s'apliquen de cara al futur o fins i tot en com poden afectar les prediccions climàtiques de nous escenaris, utilitzem una mica la paraula bosc en general, però no, jo no sé a quin tipus de bosc ens estem referint, si és en aquest tipus de bosc o en un bosc d'aquest tipus. No? Aleshores, jo penso que seria un exercici interessant que, a part d'introduir superfícies forestals, a part d'introduir les espècies que formen part d'aquestes superfícies forestals, introduíssim també diferents escenaris de gestió, bueno, tu em sembla que ho has comentat una miqueta, Lluís, de una mica quin seria, quin efecte pot tenir diferents tipus de gestió sobre tots aquests processos. No? Perquè certament, si, com deia el Paco, les prediccions futures sembla ser que ens dirigeixen doncs, cap a un paisatge, no sé si més de tipus sabanoide, però amb unes altres característiques, doncs, bueno, poder una de les possibilitats que tenim és intentar, a la mesura del possible, intentar adaptar-nos en aquest paisatge. No? I aleshores jo crec que bueno, és bastant interessant aquest tipus d'operacions que s'estan fent amb escales realment una mica àmplies, intentar valorar exactament quin efecte poden tenir. No estic dient en absolut, i a vegades en algunes xerrades la gent interpreta això pel que fa a que això, aquest tipus d'estructures puguin aturar el foc, etc. Però sí, bueno, com poden contribuir fins i tot a la mateixa operabilitat dels sistemes d'extinció, etc. No? I res més, una mica les conclusions de la meva xerrada era aquesta, d'aquestes lliçons apreses a partir del 94, aquesta diferent resposta de les comunitats segons l'espècie i el paisatge, aquesta importància cada cop creixent d'intentar incorporar aquesta història d'usos del sòl que pot afectar de manera molt important a lo que és la regeneració natural, algunes de les incerteses que tenim i fins i tot sobre espècies netament o típicament mediterrània com l'alzina i el pi blanc, és aquest efecte de la recurrència de focs i de la interacció amb altres pertorbacions com la sequera, fins a quin punt pot comprometre aquesta regeneració natural i finalment fins a quin punt doncs, aquesta bueno, constatar que en molts casos la gestió forestal tradicional, tot i que pot contribuir en certa mesura a accelerar alguns processos d'evolució d'aquestes masses i cap a una estructura més estable, però que aplicat segons alguna vegada els cànons més tradicionals, els seus efectes són molt transitoris i que en tot cas doncs, caldrà adaptar aquesta intensitat de gestió amb aquests nous escenaris ecològics. I res més per la meva part, doncs moltes gràcies per la vostra atenció.